Bé, Alfred, eh, ens hem conegut des de fa molt i generacions nostres, ens han demanat de que parléssim d'una cosa que tu ho has fet molt i tant. jo n'hi compren molt. És com es fa un totxo, una totxana, una teula, com es cuina. Explica'ns-ho, sisplau. Bé, vull dir que, fer un totxo vull dir, és molt senzill i al cop és molt, molt complicat. Dir, si tu agafes per dir alguna cosa, terra, amb aigua faràs fang, si agafes sorra amb aigua no faràs res. Llavors t'ho de buscar una textura de per, cada, per cada peça que vulguis fer, tu necessites una textura. Doncs pues bueno, pues barreges més de sorra, més de terra, i en acabat el barreges amb aigua, fas tot una... una d'allò una, una, anar voltant, anar voltant, amb els peus, amb la, i en acabat, doncs pues bueno, pues li dones eh, prou voltes i amb un mollo es posa el fang que surt. El que passa que nosaltres, quan, quan no els, els tractàvem els totxos, els, els posàvem a les parets, de vegades ens ens trobàvem amb alguns que hi havia com uns grumolls de, de calç, de calç o de guix bueno, que ens explotava. Bueno, ens explotava bueno, a veure, vull dir, la terra també has de mirar doncs, molt el que agafes, no? Vull dir que per la licorella, per exemple, que dona molta força en el, el totxo i la calç l'espatlla del tot. Vull dir, tu agafes un, una bossa de calç, que són pedres amb calç i tal, i en acabat, doncs, bueno, van a parar dintre del totxo i un cop els cous. I es refreda, aquella, inclús a vegades sense... Jo acabat de coure, aquella cal explota. I explota i rebenta tot. Igual que el ferro amb el, amb el porlen moltes vegades sí, passa sí, el sí. mateix. Sí, sí. Llavors, eh, una vegada ja tenim la pasta feta, sí. ja la tenim posada en el motllo, uh -huh. Quin és el següent pas que feu? Doncs pues bueno, vull dir, hem acabat allà, pues, un cop acabat de fer, tret del mollo, el mollo aixeques, si queda la, la, la peça a terra, allò no es pot tocar perquè és fang, has de deixar que quedi una mica morta, dir que quedi una mica xuta, i hem acabat ja, pues, li treus li treus les rabaves, perquè sempre queden rabaves, li treu un gabinet, li treu les rabaves, i han acabat, doncs, pues, bueno, les aixeques segons quines i d'altres, però esperes que s'assequi una mica més, i les poses d'alguna doncs manera que hi passi l'aire, dretes que hi passi l'aire entremig, i a partir d'aquí doncs, pues, allò s'asseca perquè per posar el forn necessites el gènere ben sec. Sí. I llavors, bueno, poses amb rimes o el poses agruat i, llavors aquest gènere s'asseca. I llavors és una vegada ja el temps sec que tu dius, bueno, 8-15 dies per secar-se, llavors els enforneu. Eh, llavors, a partir d'aquí, aquella, aquella, aquella peça, quan està ben seca, a, a l'hivern triga molt més, a l'estiu triga molt menys, perquè, clar, sense secadors, això, vull dir, ara, les, les, bòbiles modernes tenen secadors i ho sequen d'un dia per un altre o en dos dies, no? A llavors, doncs, pues, doncs, pues, ho agafaves i ho posaves dintre el forn. Nosaltres, de la manera que treballàvem, vull dir, era d'una forma bastant, bastant antiga, d'una manera no teníem maquinària, i, bueno, vull dir, això ja fa molts anys que vam plegar, no? eh, uh, avui dia tot això s'ha acabat, vull dir, per fer fang, nosaltres el amb els peus i avui dia fan pasteres, amb una pastera que anar fent pa, anar, anar fent com, com, com si fos la pasta de porates de fer... Sí.